Nosaltres, que hem estat en els millors moments i en les grans decisions. Nosaltres, que hem transmès mil missatges i emocions. Nosaltres, que t'hem ajudat a expressar i a sentir. Nosaltres, que hem fet de casa teva una llar. Nosaltres estem amb tu. Perquè som emoció, sentiment i color. Perquè som records, experiències i alegria. Perquè som complicitat, som llar i som família. Perquè som vida, sensacions i fantasia. Perquè junts som més forts. Flors i plantes. Viu-les.